Amic, Sima, l'amor la donen en un quadre màgic. No t'hi fixis. Vaig explicar-ho perquè no s'ha entès. No m'he dat tiempo a explicar-lo en castellà. Vaig explicar-ho perquè no s'ha entès. Què significa la desconnexió? Fixeu-vos que Apple t'ofereix unes APs que no són les mateixes que t'ofereix Google. I Google i Apple t'ofereixen unes aplicacions que no són les mateixes que t'ofereix Chromecast. I Google Chromecast no t'ofereix el mateix que Amazon. Hi ha perill de desconnexió global, no només de Catalunya amb Espanya. Si no optimitzem les xarxes, si les embarassades lleonides no paren de posar fotos d'embrions al Facebook, que me n'han arribat moltes! Llavors el senyor Bill Gates diu: la humanitat no ho ha après. Desconnecto global. Tornem al segle XX. Segona Guerra Mundial, que alguna cosa va quedar per aprendre. Ah! Hitler, torna!